Joventut per Terrassa ha estat la força més votada en tots els districtes de la ciutat i el PSC la segona, excepte el districte primer, on ha guanyat Esquerra. Els republicans són la tercera força als districtes 3, 4 i 5, Ciutadans el segon i el sisè, i Junts per Terrassa a l'1. Per barris, la formació de Jordi Ballart és la primera en tots, excepte en 5. Bona nit. Per quart any consecutiu, la Romeria del Rocío a Catalunya se celebrarà a Terrassa. Serà entre els dies 6 i 10 de juny, al polígon de Can Petit. Tot i que encara falta més d'una setmana, els terrenys on s'ha d'instal·lar ja s'han començat a muntar les carpes i els escenaris. La Federació d'Entitats Culturals Andaluses de Catalunya, organitzadora de la celebració, ha fet públic el programa d'actes. Els actes centrals tindran lloc diumenge amb la missa rociera. El Teatre Principal es prepara per acollir des d'aquest dijous i fins diumenge la segona mostra Set de Teatre, una marató de companyies amateurs de teatre de Terrassa. L'any passat aquesta iniciativa va tenir una mitjana d'ocupació del 75% de sala i en aquesta edició espera assentar les bases de la seva consolidació. Després de conèixer els resultats de les eleccions municipals a Terrassa, amb el triomf de Tot per Terrassa, avui s'han donat a conèixer els resultats per barris i també per districtes. Tot seguit, els analitzem. Tot per Terrassa ha estat la força més votada en tots els districtes de la ciutat i el PSC la segona, menys el districte 1, on ha guanyat Esquerra. Els republicans són la tercera força als districtes 3, 4 i 5, Ciutadans el 2 i el 6 i Junts per Terrassa l'1. Per barris, la formació de Jordi Ballart és la primera en tots excepte en 5. A Can Palet 2, Guadalhorce, Pla del Bonaire i Sant Llorenç han guanyat els socialistes, mentre que l'antic poble de Sant Pere ho han fet els republicans. On més suports ha tingut Tot per Terrassa és a Montserrat, superant el 45%, i a Xúquer i Vilardell fregant el 40%. Per l'altre cantó, l'antic poble de Sant Pere amb el 22%. El PSC ha tingut el màxim suport a Guadalhorce, un 37%, i el menor, el 9% del centre. Esquerra Més supera el 24% a l'antic poble de Sant Pere, Centre i Vallparadís, però no arriba al 5% a Can Palet 2 i Montserrat. Ciutadans passa del 14% a Xúquer i Can Palet, però només supera el 4% a l'antic poble de Sant Pere, Centre i Vallparadís. Junts per Terrassa sobrepassa el 19% a l'antic poble de Sant Pere i al centre, però no arriba a l'1% a Guadalhorce, Montserrat i Vilardell. Dels partits que s'han quedat sense representació, la CUP supera el 7% a l'antic poble de Sant Pere, Terrassa en Comú el 6% a les Fonts, Pere Parres i Roc Blanc, Podem Iniciativa Verda també el 6% a Can Jofresa i Guadalhorce i el PP el 5% a Can Palet 2. Vox passa del 4% a Can Tusell, Vilardell, Xúquer i Torressana, mentre que Primàries Catalunya només sobrepassa el 2,5% al centre de l'antic poble de Sant Pere, Segle XX i Vallparadís. Finalment, Família i Vida no supera l'1% en cap dels barris. Per cert, que Alfredo Vega nega taxativament les informacions aparegudes en alguns mitjans de comunicació que apunten que hauria plantejat un govern alternatiu amb Junts per Terrassa i Esquerra per evitar que Jordi Ballart sigui alcalde. Avui mateix Vega té previst posar el seu càrrec a disposició del PSC, però que ara per ara no ha pensat en dimitir. I no deixem encara de parlar de les eleccions del 26M, perquè ara comencen a arribar les reaccions, no només polítiques, sinó també d'altres àmbits. El president de la patronal CECOT, Antoni Abad, ha qualificat de revolucionaris els resultats de diumenge. Abad respecta la configuració que pugui haver en el nou govern municipal, però demana diàleg. Nosaltres, esclar, només podrem fer una cosa, que en el que sigui el resultant, doncs en funció de les aritmètiques i els sumarrestes que es produeixin, si és que s'arriben a produir, nosaltres el que hem de fer és estar al costat de l'Ajuntament, fer-li veure a l'Ajuntament la transcendència de col·laborar, de dialogar permanentment. Ens tenen per al creixement econòmic, ens tenen també per el benestar de la població, i aquest estil és el que ens agradaria que s'imposés, sigui al final qui sigui. La Cambra de Comerç de Terrassa espera que el nou govern municipal vetlli pels interessos econòmics de la ciutat. Especialment, ha dit el seu director gerent Josep Prats, en quatre eixos: el comerç, l'impuls industrial, les infraestructures i la mobilitat i l'encaix de Terrassa a l'entorn metropolità. Prats també ha reconegut la sorpresa dels resultats de diumenge. Ha sigut d'alguna manera sorpresa en el sentit de que hi ha una distància respecte de les altres, doncs, que és notòria, i en qualsevol cas, doncs, això
obre la porta clarament, diguem-ne, de que aquesta formació, tot per Terrassa, doncs té la responsabilitat d'aprovar, doncs, de tirar endavant un govern per la ciutat. Hi ha un canvi, en qualsevol cas, nosaltres com a institució, doncs, som una entitat que és permanent i que està, doncs, oberta a qualsevol formació que tingui la responsabilitat i, per tant, de contribuir en el debat, de portar i de sumar esforços en pro del bo i millor per tots els terrassencs i terrassenques, especialment en l'àmbit en què nosaltres treballem, òbviament, que és el de la promoció econòmica i empresarial. Comissions Obreres confia que Jordi Ballart tiri endavant un programa de govern social i progressista. El seu secretari general al Vallès Occidental i a Catalunya Central, Enrique Rodríguez, assegura que estaran pendents de si s'atenen les necessitats de la ciutat. Rodríguez no entra a valorar si Tot per Terrassa ha de pactar o no amb Esquerra. Celebra que els republicans hagin pujat, però lamenta la pèrdua de suport de les esquerres amb la desaparició de Terrassa en Comú a l'Ajuntament. Nosaltres la necessitat de les persones està al centre. Habitatge social, hem de tindre en compte que n'hi ha coses que no tenen competència, però ja la campanya també s'ha compromès, i hem de veure com millorem i com eliminem la segregació escolar, hem de veure com tira endavant l'atenció sanitària, també les places sociosanitàries per a les persones grans de la nostra ciutat, o sigui, n'hi ha molta feina. Un dels debats que hi va haver durant la campanya electoral la va organitzar el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Des de la institució esperen que algunes de les idees que van sorgir en aquell col·loqui es portin a la pràctica en els propers 4 anys. El debat que vam organitzar va ser molt d'idees, en el sentit de dir, proposeu i nosaltres veurem aviam si la cosa funciona o no, però la nostra intenció és més aviat saber què pensaven ells, traslladar-ho a la ciutadania, i crec que el moment en què hem de començar a treballar és a partir que hi hagi govern, i que les propostes o les idees en aquell moment que van aparèixer en aquest debat es comencin a concretar d'alguna manera. Ja parlem de la universitat, ja parlem de l'habitatge, ja parlem del POUM, ja parlem del catàleg de béns, que eren 4 dels temes que vam tractar com a importants. I d'això, les propostes que hi havia en aquell moment, tant per Terrassa com d'Esquerra, com del PSC, com de qualsevol altre partit dels que ha sortit escollit, crec que eren interessants, amb els seus propis punts de vista, evidentment, però crec que són treballables conjuntament amb els tècnics com som nosaltres, els aparelladors, els enginyers o qualsevol altre col·lectiu. Per últim, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa diu que no té cap posicionament partidista respecte als resultats electorals, però es felicita que hagi guanyat un partit que no depèn ni de Barcelona ni de Madrid. Nosaltres sempre diem que en partidisme no entrem. Sí que tenim que valorar que aquestes eleccions la ciutadania ha votat canvi. I, evidentment, el partit que ha sortit és un partit que no depèn de normes superiors. Llavors, això jo crec que ha sigut molt important perquè es produís aquesta votació en massa de la ciutadania de Terrassa. Però sí que en aquests temes, com poden ser residències, o rieres, o sanitat, educació, aquests temes sí que demanarem a l'Ajuntament que es posi a treballar i fer-nos costat per demanar a la Generalitat que vagin endavant. Després, a nivell local, la mobilitat, l'accessibilitat i, sobretot, la mobilitat sostenible i drets. Una festa de gran magnitud on passen coses de nit i de dia i amb espai per a tothom. Aquests són alguns dels conceptes que han inspirat en Marc González, el dissenyador del cartell de la Festa Major de Terrassa d'aquest any i que s'ha fet públic avui. La il·lustració recull les tonalitats entre el dia i la nit i el cartell reforça aquest missatge amb les dues versions que s'han fet, una amb fons blanc i l'altra amb fons negre. L'objectiu, segons explica el mateix artista, és cridar l'atenció del públic i convidar tothom a un dels esdeveniments més importants de l'any a Terrassa. La proposta ha estat escollida d'entre un total de 12 creacions d'alumnes de l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa. El Cinema Catalunya va acollir dilluns una nova sessió del Cinefòrum per la Igualtat per commemorar el Dia Internacional d'Acció per la Salut de les Dones. S'hi va poder veure la pel·lícula Siempre Alice, interpretada per Julianne Moore, i que relata un cas real d'Alzheimer prematur.
El film està basat en la novel·la homònima de l'escriptora Lisa Gènova, publicada l'any 2007. El col·loqui posterior l'ha dinamitzat Sílvia Ramos, de la Fundació Avant. El Cinefòrum està organitzat per l'Ajuntament. En moltes ocasions, emocionals i major dependència a los fármacos. Generar les igualtats en el poder, en el accés a los recursos i en el control sobre ells. Terrassa es prepara per acollir una nova edició de la Romeria del Rocío a partir del 6 de juny. Serà el polígon de Can Petit, on des de fa dies es poden veure les feines per posar a punt els terrenys. Els organitzadors esperen la visita de milers de persones durant els 5 dies que durarà. Per quart any consecutiu, la Romeria del Rocío a Catalunya se celebrarà a Terrassa. Serà entre els dies 6 i 10 de juny al polígon de Can Petit. Tot i que encara falta més d'una setmana, els terrenys on s'ha d'instal·lar ja han començat a muntar les carpes i els escenaris. La Federació d'Entitats Culturals Andaluses de Catalunya, organitzadora de la celebració, ha fet pública el programa d'actes. Dijous 6 de juny, la Verge del Rocío inicia el seu viatge des de la parròquia de Sant Martí a Cerdanyola i arribarà a Terrassa dissabte al matí, dia 8. Serà llavors quan les carretes de les germandats entraran al recinte per la via verda de Torrebonica. A la tarda desfilaran davant la imatge per ordre d'antiguitat i amb els seus guarniments tradicionals. Els actes centrals tindran lloc diumenge a partir de les 10 del matí amb la missa rociera presidida pel bisbe auxiliar de la diòcesi de Terrassa i cantada per la germandat Nuestra Señora del Rocío Los Varales de Santa Coloma de Gramenet. A mitjanit es farà el rosari de l'aurora resat i cantat pel cor de la germandat Nuestra Señora del Rocío Los Romeros de Barcelona. Dilluns, dia 10, es tancarà el programa oficial amb la missa de l'alba i amb una processó de la Verge del Rocío per tot el recinte des de les 8 del matí. La Federació de Cristians de Catalunya agrupa Banda Terrassa va lliurar dissabte els premis del 34è concurs bíblic. L'acte es va fer simultàniament als 10 bisbats de Catalunya. A Terrassa va ser el centre cultural conjuntament amb l'arcabisbat de Barcelona i presidit per Salvador Cristau, bisbe auxiliar de la diòcesi de Terrassa. En total es van lliurar 14 premis en diferents categories. La delegació de Terrassa de la Federació de Cristians de Catalunya organitza el concurs bíblic des del 1986. No només uns moments, sinó que durarà per tota la vida o pot durar per tota la Tarragona. L'Associació Sant Filippo Barcelona va celebrar diumenge la 6a pedalada solidària amb sortida i arribada al Pla del Bonaire i amb dos itineraris, un de curt de 15 quilòmetres i un de llarg de 40. També hi va haver una prova familiar fins al Llac Petit. Abans de la sortida, el grup Diabòlics i Gara va oferir una batucada i una classe de zumba. Els participants van haver de pagar 17 euros, uns diners que l'associació organitzadora destinarà a la investigació de la síndrome de Sant Filippo, una malaltia minoritària degenerativa infantil. Nada, dos minutillos que se... Y si no lo comáis, que aquí tenéis bizcochos, de todo, ¿vale? Proximitat amb l'esport femení. Confiança en l'esport base. L'asseguradora Mútua Terrassa. Confiança i proximitat. Club Natació Terrassa en categoria masculina i Jetco Esport en femenina van perdre el primer partit de la promoció per la permanència a la primera catalana. Els de Vicente Gómez van caure per 61 a 56 amb els monjos, mentre que el conjunt que dirigeix Israel Esteve va sortir derrotat de la pista de la S de l'Hospitalet de Llobregat, 65 a 39. De fet, la Jet no va tenir opcions de disputar la victòria en cap moment. Ja en el primer quart, les locals van marxar de 13 punts. Tot i equilibrar-se el partit en el segon parcial, la pobra imatge que les agarenques van oferir en atac les va condemnar. Només van sumar 16 punts en tota la segona meitat. La Jet necessita guanyar diumenge si vol forçar el tercer partit de l'eliminatòria. Si no, baixarà a la segona catalana. Per aconseguir-ho, Esteve exigeix un canvi d'actitud. Desastrós. Estàvem avisades, sabíem perfectament quines virtuts tenien elles i ho havíem preparat i ens ha sortit tot absolutament al revés. Elles han aprofitat les seves opcions
han jugat infinitament millor, els hi ha entrat tot i nosaltres ha estat absolutament al contrari. Llavors no hi ha res a dir, o sigui, hem estat una caricatura de l'equip que som. Queden dos partits, llavors el que s'ha de fer és guanyar els dos partits que queden i ja està. Evidentment se'ns complica més, perquè si en cas de guanyéssim a casa nostra hauríem de tornar aquí. Però per qualitat tenim qualitat de sobres per remuntar això i passar endavant. El que passa és que és difícil, és un equip que competeix molt bé, que juga molt bé les seves bases i nosaltres les hem d'intentar trencar i estar millor. I encara en bàsquet, el Social va celebrar dissabte les tradicionals 12 hores, 26a edició i final de temporada del Club Agarenc. Hi van haver 4 guanyadors, diferents en les categories que es van poder disputar degut al mal temps. El Col·legi Antoni Ubach es va imposar en Alaví, el Club Natació Terrassa en Infantil, l'Institut Can Jofresa en Cadet i la Vila de Montornès en Júnior. No hi van haver ni vencedors ni vençuts en la categoria escola, totalment lúdica i sense comptar els resultats, mentre que els partits de les categories amateur, tant masculina com femenina, es van haver de suspendre per la pluja. El Club Natació Terrassa es va classificar en tercera posició a la final de la Copa Catalana Absoluta de Natació, que es va celebrar dissabte a l'Hospitalet. Competició dins el Trofeu Ciutat de l'Hospitalet, 6a prova del circuit català. El Club Agarenc, que va accedir a la final després d'encapçalar el grup 2 en la ronda de semifinals, va sumar 74,5 punts per darrere del guanyador, el Sant Andreu i del Sabadell. En el capítol individual cal destacar l'única victòria de la delegació agarenca, la de Miguel Duran, als 400 metres lliures, mentre que Ethan Cubillas va ser segon als 100 lliures. El Club Natació Terrassa va sumar 6 terceres places en proves individuals i 2 en els relleus. I l'equip juvenil femení del Club Voleibol Terrassa va posar la cirereta a una gran temporada amb el subcampionat català en categoria preferent. El pavelló del Pla del Bonaire va acollir el passat cap de setmana la fase final de la competició. En semifinals, l'equip terrassenc va derrotar dissabte per 3-16-0 l'Andorra, un partit que va dominar de principi a fi, i és que les locals van jugar amb molta confiança, anul·lant el potent joc d'atac de les andorranes. A la final de diumenge, però, el Terrassa es va trobar a l'Esplugues, un equip molt experimentat i que no va donar opcions a les de Xavi Dobon. Derrota per 3-16-0 i títol merescut per les grans favorites, però excepcional subcampionat per les anfitriones en el seu primer any en competició federada. L'Andorra va completar el podi. Set companyies de teatre amateur de la ciutat podran mostrar la seva feina a l'escenari del Teatre Principal en la segona mostra Set de Teatre. Des de dijous 30 de maig i fins diumenge 2 de juny hi portaran les seves obres, algunes d'elles premiades i girades per tot Catalunya. El Teatre Principal es prepara per acollir des d'aquest dijous i fins diumenge la segona mostra Set de Teatre, una marató de companyies amateurs de teatre de Terrassa. L'any passat aquesta iniciativa va tenir una mitjana d'ocupació del 75% de la sala i en aquesta edició espera assentar les bases de la seva consolidació. Nosaltres no tenim cap recompensa econòmica, sinó que ens ho cobrem amb agraïment pel fet de tenir un espai com el Teatre Principal. El fet de poder-nos acostar al públic més gran és un plus que puguem venir aquí i que l'espectador doncs, ja ens conegui. Totes les companyies estem molt contents perquè aquest any és el segon any que l'Ajuntament aposta per aquesta mostra i esperem que això es vagi consolidant i que l'any que ve tinguem la tercera, la quarta i la cinquena. Si arribem a la cinquena vol dir que això ja funciona, ja tira, i que s'incorporen més companyies. La primera de les 7 obres que es podran veure és Arsènic i Puntes de Coixí, de la companyia Fargam. Serà dijous a les 9 del vespre. Divendres, a la mateixa hora, el grup de teatre dels Amics de les Arts hi portarà Deixeu-me un tenor. Dissabte 1 de juny es podran veure 3 obres a partir de 4:45 de la tarda. Dones i silenci, de Companyies. Això no és vida, del Social, i Les regles del joc, de PAM Teatre. Finalment, diumenge serà el torn de La veritat, de Punt i seguit, a les 5, i just després, tot assajant un clàssic de Collonaca. Teatre de qualitat,
i que esperem que, diguem-ne, el fet d'actuar en el teatre principal amb tots els mitjans pertinents ja deixi de ser una excepció, ja deixi de ser una cosa que passa només una vegada a l'any i sigui alguna cosa com normal. Les entrades tenen un preu simbòlic de 3 euros. També existeix la possibilitat d'un abonament per a les 7 obres amb un cost de 16 euros. Doncs amb aquesta proposta per veure el millor teatre que es fa a Terrassa, a l'escenari del principal, ens acomiadem avui i tornem demà. Poden continuar informats a la nostra web terrassadigital.cat i també a les nostres xarxes a Facebook i a Twitter. Gràcies per la seva atenció. Bona nit.